Sí, però aquí és justament aquí és on està el quid de la qüestió. O sigui, al final ningú està dient que aquests processos siguin fàcils ni siguin de la nit al dia, no? Però aquí és on està, jo diria, el tema fonamental. I el tema fonamental és quin és el pas que nosaltres qualitativament com a societat donem. I el pas que nosaltres qualitativament com a societat donem és quan som capaços d'entendre que nosaltres tenim sentit no en tant el que aportem per nosaltres, sinó el que aportem a lo col·lectiu. I aquest és el gran salt, aquest és el gran element a incorporar en els nostres plantejaments. I aquí és on jo penso que hi ha la gran disjuntiva que ens possibilita passar de societats de propietaris, nosaltres som propietaris de coses i del que aportem, a societats que es construeixen a partir del treball col·lectiu. I aquesta és, jo diria, el gran desafiament que tenim. I evidentment això és un treball pedagògic, és un treball de valors, és un treball d'entendre també en quina societat vivim. Però clar, jo també penso que estem molt a prop. O sigui, quan jo veig com funcionen les societats del capitalisme, el capitalisme és extremadament cooperatiu. És molt cooperatiu, i cada vegada ho és més. Des que nosaltres ens aixequem fins que ens anem a dormir, necessitem que multitud de mecanismes de cooperació entre nosaltres es doni perquè el capitalisme tingui sentit. Però què passa? Que del resultat d'aquesta cooperació, o sigui que és un resultat que es produeix perquè entre tots nosaltres cooperem com a societat, de tot aquest resultat cooperatiu només se'n beneficien els que tenen les palanques d'apropiar-se'n, que són els propietaris, el capital financer, etc. Per tant, jo el que veuria és que ja estem en disposició de generar mecanismes de redistribució col·lectiva del que col·lectivament produïm. I això, només cal que comencem a canviar el rumb de com es genera la redistribució d'aquest excedent. I jo penso que aquests són els debats del futur, perquè els debats del futur no estan en... Jo diria que el model del treball assalariat ja ha fracassat. Si el model de jo participo en la societat a partir que tinc un treball assalariat i gràcies al sou que cobro això em permet participar socialment, consumint, no sé què, quan em fan fora del treball assalariat cobro un subsidi d'atur i quan he treballat uns quants anys em jubilo perquè he treballat, aquest mecanisme ha saltat pels aires. Amb un 53% de població juvenil en atur, amb 6 milions de persones aturades, on cada vegada el treball és més precari i més inestable, qui es podrà integrar socialment a partir del treball assalariat? Per tant, la lògica del treball assalariat com allò que et dona dret a cullera a la teva societat ja no té sentit. Haurem de començar a pensar en mecanismes de redistribució que ja no siguin només salarials, sinó que tinguin altres formes d'introduir aquests elements. Clar, per tot això, jo penso que ens cal començar-nos a preparar també mentalment i a ser pedagògics en aquest tipus de debats. Però el treball assalariat, més que un mecanisme d'inserció social, s'ha convertit en un mecanisme d'exclusió social. En el que fixa't tu, avui en dia, haver estudiat una carrera universitària, haver-te gastat els diners fent el màster, tenint no sé quantes, jo què sé, estudis de postgrau i no sé quants idiomes, com aquell que explicava l'altre dia, potser et serveix per anar a netejar vàters a Londres. És que és aquest el tema, i aquest tema se n'hi diu productivitat, és competitivitat. Nosaltres pensem que l'èxit de les societats avançades es determina en que són capaces de produir molt amb molt poca aportació de treball i amb molta tecnologia. Però clar, això genera quantitat de producció o de població que no està integrada en el mecanisme productiu per excel·lència. En el camp agrícola ho podem veure d'una forma, jo diria, molt gràfica. En la dècada dels 50 del segle passat, més del 50% de la població estava incorporada als treballs de l'agricultura. Avui en dia les estadístiques ens diuen que hi ha menys d'un 2% de població incorporada a l'agricultura i no es produeix menys en termes absoluts. Què passa amb el tant per cent de població restant que no treballa a l'agricultura? Per què si una societat és capaç de produir tot això i només necessita aquesta població per fer-ho, del resultat d'aquest avenç col·lectiu només s'ha d'apropiar una petita part de la població? No es pot generar un mecanisme de redistribució col·lectiva quan el coneixement, quan la tècnica que ha servit per desenvolupar això, evidentment no se la va pensar un, sinó que té sentit a través d'un treball d'intel·ligència col·lectiva i d'aplicació en una societat. Si la generació de la riquesa té aquest component col·lectiu, per què no de forma congruent comencem a generar mecanismes col·lectius també de redistribució d'aquesta riquesa generada? Jo penso que aquests són els debats que s'estan començant a posar sobre de la taula ja, però que amb mecanismes com la renda bàsica de ciutadania o aquests mecanismes de redistribució, però que, evidentment, jo diria que en societats com les nostres s'hauran de posar sobre la taula ja per una qüestió evident, que
assalariat com a mecanisme d'assignació de recursos ja no té sentit. No és una font d'integració, és una font